som aquí per presentar el treball corresponent a la nostra beca de l'any 2023, de la que va ser adjudicatària de Mercè Renom, que és doctora en Història per la Pompeu Fabra, i és un treball sobre les dones en el món gremial i sobretot en aquest gremi. És un treball molt interessant. Ens ha semblat una cosa molt interessant. El treball és d'una altíssima qualitat i jo no faré spoilers perquè us ho explicaran ells. Bé, jo només dir que això, que estem aquest any fem la 6a beca i que estem molt contents d'haver pogut tirar aquest projecte endavant, sobretot perquè quan el vam començar no en teníem ni idea de com es feia una beca. I per tant, haver aguantat 6 anys i que cada any haguem tingut més treballs i de millor qualitat o de més gran qualitat, realment és una satisfacció per l'entitat. O sigui que podem estar molt contents. I jo ja no dic res més, passo la paraula a l'Agustí, que us farà una mica de presentació d'això. Gràcies a tots. Crec que el primer que cal és felicitar la Mercè Renom per aquest treball que ara ens explicarà i felicitar-nos tots perquè, com comentaven ara, aquesta col·lecció que ha nascut amb la beca i amb les successives, diguem-ne, concessions de la beca cada any, doncs comença a ser una col·lecció molt potent. El tema dels gremis com a estructura urbana, probablement havien passat èpoques de gran interès historiogràfic, però estem en un moment en què calia una certa sacsejada i crec que efectivament la tasca que està fent el gremi de revenedors amb aquesta col·lecció i també amb altres que té més destinades, diguem-ne, historiadors sènior, està ajudant molt realment a recuperar i a modernitzar, actualitzar el tema. El títol que jo li posaria, que no és ben bé el mateix que proposen aquí, cadascú triï, és Les revenedores de Barcelona, segles XV-XIX, perquè el gremi ja surt, és a dir, el gremi està en el nom de la col·lecció, apareix en molts llocs, però en tot cas, diguem-ne, és un llibre de protagonisme femení. I això és una cosa realment nova o innovadora, sobretot perquè sempre, quan parlem de gremis, ens imaginem això, un grup, un col·lectiu d'homes, que són els agremiats, que han passat unes proves, que són els mestres i que, per tant, pertanyen tots ells a un mateix gènere. En canvi, aquí, clarament, com veurem, el tema és molt diferent. Quan vam triar com a jurat la proposta que ens presentava la doctora Mercè Renom per la beca, jo crec que ja va haver-hi una clara unanimitat i això partia de dues idees importants. L'una és que estem, sens dubte, o estàvem i estem davant del que és un valor segur, és a dir, una persona que ja té una trajectòria, diguem-ne, com a investigadora i com a historiadora que ha publicat obres d'interès. Les beques normalment es donen a gent jove, també és veritat, però també té sentit, en un cas com aquest, i obrint, com obríem, un camí nou, que una persona que ja tenia experiència se'n fes càrrec, que és el cas que ens ocupa. Els que no ho conegueu, jo només voldria destacar dues obres de la Mercè. Entre les obres, diguem-ne, recents, que jo crec que marquen, o que marquen la recerca que ara ens toca de comentar, hi ha la seva tesi doctoral, dirigida per Josep Fontana, Societat i poder en un context de canvi, 1718-1823, el 2005, a la Universitat Pompeu Fabra, i també, com a editora, l'obra Proveir Barcelona, el municipi i l'alimentació de la ciutat, 1329-1930, que és, diguem-ne, el congrés o els estudis que es van fer al voltant d'un treball del MUBA, del Museu d'Història de Barcelona, que potser ens explicareu després millor, i que va donar lloc també a una exposició que va tenir una rellevància molt gran. I, per tant, al voltant d'aquestes idees, societat, poder, canvi, el proveïment d'una gran ciutat, l'alimentació, i també el protagonisme femení, al voltant d'aquestes idees es construeix aquesta recerca. Cal dir que, com ja ens va avançar aleshores la Mercè Renom, hi havia tot un seguit de qüestions per obrir que en part encara no estan tancades, ella mateixa ho ha comentat,
Ja sé que també no sé si de les virtuts o de les defectes de l'autora és que és molt perfeccionista, però com sabem allò, que no sé com es diu la frase, però que lo perfecte va contra lo bo, una cosa així, és a dir que evidentment ara ja tenim aquí un gran llibre i més endavant segur que sortiran més coses, però en tot cas, diguem-ne, el que ella va insistir molt era amb el seu coneixement de la documentació de l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona, del propi arxiu del Gremi de Revenedors i també de l'arxiu de la parròquia de Sant Miquel, de Santa Maria del Pi, perdó, que tenim aquí al costat. Sant Miquel és la capella del patró del Gremi, que l'he anat a veure ara fa un moment, i per tant, diguem-ne, un seguit de documentació que havia estat poc o molt treballada, però que no havia estat treballada des de la perspectiva del treball femení, és a dir, del coneixement del protagonisme de les dones en tots aquests espais. I el resultat que es dedueix de tot plegat és la importància enorme de les dones a l'edat mitjana i a l'edat moderna en el paper de la venda a la menuda de l'alimentació, la venda, diguem-ne, en l'àmbit urbà o la revenda, si en voleu dir així, i, per tant, doncs, un escenari que abans ho comentava, no és tan llunyà el que hem conegut fins als anys 60 del segle XX, quan els grans supermercats o les grans superfícies van modificar el model del comerç alimentari a Barcelona i en altres ciutats. Però vull dir que quan entrem en un mercat encara avui, i més quan hi entràvem als anys 60 o primers 70, la presència femenina era realment, anava a dir única tampoc, però massiva. Per una banda, com a compradores, i perquè molts pocs homes entraven a comprar a la plaça, també s'ha de dir, això ens portaria per un altre tema, però especialment com a venedores, és a dir, que el paper de les dones en el comerç és una cosa que ja era present pel que veiem a l'antic règim, però s'ha mantingut fins avui. Potser la dada més important, i la mateixa autora la destaca, és el fet que hi ha un llarg període de gairebé un segle i mig, entre 1627 i 1768, durant el qual les dones eren membres de ple dret del gremi i, per tant, eren confrareses, membres de la confraria i del gremi, amb els mateixos, diguem-ne, drets en quant a l'ús de botiga pròpia o d'espai propi de venda que els mateixos homes. És cert, i també ho explica, que, tot i així, aquestes confraresses de ple dret potser no ho eren tant si tenim en compte que no estava permès que formessin part de les estructures de govern del gremi, que tampoc no assistien pròpiament a les assemblees on calia prendre les grans decisions i que, per tant, no tenien dret de vot. Però fora d'això eren titulars de ple dret amb llicència del gremi del seu propi establiment, del seu propi negoci, del seu propi comerç, i això ens fa... La Mercè Renom arriba a donar dades quantitatives molt significatives, fins i tot llistes de noms, ens fa saber que en aquest període en què les dones van ser membres confraresses del gremi, entre un 15 i un 20% del total de titulars de negocis adscrits al gremi eren dones. Entre un 15 i un 20% és una xifra important. Aquí no hi ha la totalitat de les dones, perquè després hi ha les dones que treballaven en un comerç que estava a nom del marit o a nom del pare o d'algun altre membre de la família, però les que he esmentat, 15-20%, eren realment propietàries del seu negoci. I això cal destacar-ho perquè en altres treballs s'ha demostrat que hi havia dones agremiades en altres gremis, però això només s'acostumava a donar de manera excepcional quan eren vídues. És a dir, quan el marit, que era pròpiament un mestre del gremi corresponent, doncs moria de manera jove o accidental o la que sigui, la dona es feia càrrec de l'exercici del negoci, de la propietat, però sempre en tant que vídua i evidentment acompanyada d'altres homes que eren els que realment devien portar la part més directa pel que fa a l'estructura productiva. Aquesta és la situació en què van quedar les revenedores a partir de 1768, quan deixen de ser confraresses, i a partir d'aleshores la presència en els llibres de registre
de dones al capdavant de negocis de revenda eren totes elles vídues exclusivament. Però, diguem-ne, dit això, també voldria destacar un espai que m'imagino que és molt difícil de poder estirar aquest fil, però que m'ha semblat molt interessant, que és en paral·lel amb aquest comerç formal, legal, oficialitzat, amb llicència del gremi, hi havia també un mercat il·legal, una mena de mercat perseguit, no sé si ara en diríem mercat negre, o com a mínim en l'època de la postguerra doncs era l'estraperlo o el mercat negre, no? Que, diguem-ne, era portat per dones que eren qualificades, i el terme és despectiu, com a marmanyeres, que és un terme que jo el vaig buscar al diccionari Fabra fa molts i molts anys, no ho he tornat a comprovar, però allà el venia a fer equivaler al castellà verdoleres. Tu comentes aquí que seria regatones, la paraula literal, no? Però en tot cas, diguem-ne, la paraula de marmanyera com a dona que crida, que és poc educada, etc., apareix en el teatre popular o en la literatura popular del XIX d'una manera molt freqüent, que en termes sempre despectius. Bé, jo només voldria acabar dient que aquesta és una obra que és necessària i que és útil. És necessària perquè calia, i més en el món en què vivim avui, tornar a mirar una nova revisió del passat des d'aquesta perspectiva femenina i perquè ens permet, diguem-ne, resoldre el que era, de fet, una injustícia històrica, que és que associàvem el món dels gremis amb un món només masculí. Aquesta és una cosa que a vegades a mi em fa molta ràbia quan sento que diuen és que ara les dones treballen. Jo no sé què recordeu vosaltres, però a casa meva érem de pagès i les dones pageses han treballat sempre, i molt, i probablement en molts casos més que els homes, no? Però és que també les dones de les manufactures del 18 la presència femenina era molt gran en l'àmbit del tèxtil, amb la revolució industrial, moltes feines com les teixidores i altres, o les filadores, acostumaven a ser dones, i en definitiva les dones han treballat sempre. Una altra cosa és que ara puguin accedir a determinats nivells, no? I això que sabíem en altres àmbits, com el del sistema domiciliari de producció o altres, aquí queda molt clarament explicitat en un àmbit comercial i gremial clau per al proveïment d'una ciutat, com és el de la venda, diguem-ne, d'aliments. Per tant, jo només voldria això, felicitar de nou la Mercè Renom i espero que ens puguem trobar molt aviat amb el llibre editat i, a més, jo auguro que aquest llibre tindrà repercussió. És a dir, jo m'imagino que d'aquest llibre se'n parlarà als mitjans de comunicació i llegint-lo pensava dir que això és una portada del Sàpiens o és un programa de l'Avantguàrdia com a mínim, o sigui que potser hi haurà més coses. Per tant, enhorabona i moltes gràcies. No, sí que funciona, fem aquesta. Doncs, bé, bona tarda, Agustí, Mercè, hola, president, amigues, amics. A veure, i després de la visió panoràmica del treball i del que aporta, diguem, el coneixement de la història del gremi, de la història de la ciutat, de la història de les dones, jo, potser per deformació com a historiador, jo voldria fer al contrari una aproximació simplement a un petit detall del treball, però que m'ha resultat, ja dic, potser per deformació professional, m'ha resultat especialment motivador, interessant, i bé, voldria simplement glossar-lo mínimament per posar de relleu això, que és un treball que té molts plecs i replecs que tots ells resulten suggeridors. Fixaré en un, però vull dir, podríem fer una llarga llista de temes que, a partir del que es planteja com gairebé de nou en aquest treball, o moltes vegades de nou, doncs podríem estirar de molts fils de coneixement, molts fils de coneixement. Concretament m'estic referint, a un moment determinat, el Renom explica les anades i vingudes del concepte tenders i revenedors, que poden ser coincidents, gremi de tenders i revenedors, però que no sempre són exactament la mateixa cosa. Hi ha èpoques que són més tenders que revenedors, més revenedors que no són tenders, etc. I per explicar això ho il·lustra
aporta una il·lustració, una imatge d'aquesta peça que forma part de les col·leccions del Museu d'Història de Barcelona, que és una visió del Born, del passeig del Born en plena activitat comercial. Aquesta peça fa parella amb una altra que representa el mercat del peix, el Bornet, i si aquí veiem les cases del Born, i això doncs l'Albert García Espuche, amb els estudis sobre la ciutat del Born, ho té perfectament documentat. Si veu a la dreta del quadre l'absis de Santa Maria del Mar, amb aquella porta, i després s'hi veu la resta de passeig, i l'Albert García Espuche, que ha estudiat pràcticament, ha pogut individualitzar les cases i tot això. Aquest quadre fa parella amb un altre que representa el Bornet, el mercat del peix, i és exactament el mateix, un fris de vida quotidiana, de vida de mercat, i en aquell cas són dues pintures de finals del 18, amb un element, diguem-ne, que dona molt el to de quina Barcelona estem parlant. És exactament la mateixa visió d'una ciutat que comercia, que compra, ven, que fa vida al carrer, però en el fons apareix la ciutadella, apareix la massa de la ciutadella, la torre, la sinistra torre de Sant Joan i la massa de la fortificació de la ciutadella, que, en certa forma, el que fa és vigilar, controlar la ciutat. És una imatge de la ciutat que fa la seva vida, però que té sempre aquella visió. Aquestes dues pintures, si no les coneixeu, les podeu veure, si aneu al Museu d'Història, a l'exposició Barcelona Flashback, estan allà exposades i són pintures que fan molt goig de mirar-se en detall perquè estan plenes de detalls molt sucosos, diguem-ne, de molta anècdota, diguem-ho així, al voltant d'això. No voldria entrar en l'anècdota, sinó que voldria, sobretot, posar de relleu dues coses, ja dic que a partir d'aquest joc que fa l'autora Renom, doncs, a partir que fa servir per il·lustrar un aspecte concret del seu treball, penso que ens porta a algunes consideracions d'interès, diguem-ne, a partir d'aquí. La primera seria l'interès de la pròpia representació de l'activitat comercial. No és freqüent. No és freqüent, diguem-ne, la vista urbana, no és freqüent la vista urbana centrada, la vista urbana que representi activitats de mercat. Normalment, la vista urbana amb gent acostuma a ser més aviat la festa. La festa, la celebració religiosa, la processó, etc. La gran celebració reial. El fet que a Barcelona tenim, evidentment, molt gravat de festa i celebració, Màscara Reial, com potser el més conegut, però, diguem-ne, d'altres, d'entrades reials, etc. Però no és, diguem-ne, a Barcelona no tenim gaire iconografia de la ciutat com a escenari de grans celebracions de la monarquia. En canvi, diguem-ne, doncs aquestes dues pintures, que tenen una trajectòria interessant també, perquè algun historiador apunta que podrien haver format part de la col·lecció del Baró de Maldà. Són pintures que van incorporar-se al Museu d'Història de Barcelona provinent de Granollers, a través del Museu de Granollers. Van anar a parar al Museu de Granollers a través d'un antiquari i després, diguem, a través d'una permuta, van acabar adquirides per l'Ajuntament de Barcelona i dipositades al museu. Bé, en tot cas, el tema no són les pintures, el tema és la iconografia d'aquestes pintures, la iconografia del comerç. I en aquest sentit penso que és un tema que a partir de la recerca del doctor Renom, penso que s'obre la porta també a poder treballar, i a partir del treball, del proveïment de Barcelona, etc., penso que s'obre la porta a una línia de treball que hauria de ser això, precisament la representació de l'activitat comercial a la ciutat, la iconografia, podríem dir-ne, del comerç. I per què aquest tema és interessant? En primer lloc, perquè, en el cas de Barcelona, reflecteix la idiosincràsia de la ciutat. A partir d'aquí, que em va cridar l'atenció, doncs busques. Per exemple, a Espanya, quin quadre tenim que representa venda al carrer? Doncs tenim Goya, El Cacharrero, un cartró per tapissos. Unes dones que tenen unes quantes peces de ceràmica
valenciana, diu la fitxa del Museu del Prado, esteses a terra, i passa un carruatge amb gent noble, i des del carruatge es miren aquelles venedores que venen catxarros. Bé, és una visió de la venda ambulant, diguem-ne, que correspon a una ciutat de cort. La visió aristocràtica, la visió de la persona que passa des de su carruatge i contempla la venda ambulant des d'una certa, podríem dir-ne, distància, o que marca clarament la distància de classe. En el cas de Barcelona, és cert, tenim, us deia, el fantasma de la Ciutadella que controla la ciutat, però la pintura representa com un fris, on tothom és igual, on, diguem-ne, hi ha una visió d'una determinada... Hi ha molta barreja d'homes i dones comprant i frares i no sé què, no? En el mercat del peix. I, per tant, és interessant aquesta visió, podríem dir-ne, interclassista o més o menys igualitària de la ciutat, on tothom està al mateix nivell en forma de fris. Des d'aquest punt de vista, penso que, estirant del fil d'aquí, podríem arribar a treure conclusions interessants si féssim una recerca més a fons. Al mateix museu teníem també un altre quadre, que és la botiga d'Indianes, que representa una botiga d'Indianes, però ja és un enfocament ja de botiga, no de venda al carrer. Respecte a la venda al carrer sí que hi ha un altre tema, i que és un tema que també seria interessant d'associar amb això, que seria el del paisatge sonor de la venda ambulant. Aquest seria un tema molt interessant. Això es plasma, diguem-ne, amb les auques dels baladrers. Hi ha a París, hi ha una auca parisenca que són les cris de Paris, els crits, les veus i els crits de carrer de París. I, curiosament, és molt coincident amb el de les auques dels baladrers a Barcelona, que recull això, els venedors ambulants de carrer, no tenders, venedors ambulants, però la castanyera, alguns que possiblement alguns dels aquí presents hem sentit encara, l'esmolet, el xarlatà, el firaire, diguem-ne, compri, el que venia melons, el que ven galls d'indis, tots aquests personatges apareixen reflectits a les auques dels baladrers, tots aquests personatges tenien, diguem-ne, el seu crit més o menys habitual, i tot això havia de configurar un paisatge sonor, podríem dir-ho així, o un paisatge auditiu, que recullen les auques. I repeteixo, hi ha el que matava rates i portava tot un feix de rates penjat, estava ple d'això. Penso que a partir d'aquí s'obren, el que volia dir, a partir d'aquí s'obren una sèrie de línies de recerca interessants, com podria ser intentar reconstruir d'una manera visual i fins i tot poder arribar al que era el paisatge sonor, perquè això, tots sabem, els mercats són sorollosos, els mercats, el mercat de Calaf, diguem, els mercats són sorollosos, els mercats hi ha rebombori. Doncs això, aquesta idea, intentar a partir d'aquí, penso que és una recerca que n'ofereix moltes altres. I un segon aspecte d'interès que voldria remarcar, novament, al voltant d'aquest aspecte de la iconografia de la venda al carrer o de la venda en botiga, és precisament ja un tema, un aspecte molt contemporani, molt de present. Estem assistint a un procés imparable, diguem-ho així, sembla que irreversible, de pèrdua d'identitat del paisatge comercial de les ciutats. La botiga tradicional, la botiga aquella de tota la vida, va desapareixent i va sent substituïda per un comerç franquiciat que és absolutament igual a tot arreu. El seu interiorisme, la seva posada en escena de l'escenari comercial és exactament igual a tot arreu, perquè precisament es basa en la identitat de marca i aquesta identitat de marca és absolutament igual a tot arreu. Davant d'això, penso que també tot el que sigui documentat, diguem, és un passat, si assumim que aquest procés és segurament difícil de revertir, perquè els hàbits comercials van canviant-se i transformant-se i avui en dia, diguem-ne, s'imposa això, el comerç franquiciat, s'imposa la venda
per internet, etc. I això, la botiga, i pugen els lloguers de manera que la botiga aquesta de tota la vida que estàvem acostumats a veure passant pel carrer del Pi, passant pel carrer Petritxol, passant pel carrer Portaferrissa, aquest tipus de botiga és una espècie, o pel carrer de la Palla, o és igual, per tota aquesta zona aquí al voltant i tantes d'altres, doncs és una espècie en vies d'extinció. En aquest sentit, doncs, també penso que és interessant tot a partir d'aquests estímuls, remarcar la importància que hauria de tenir documentar tot això. Això, si assumim que està en un procés de transformació, doncs penso que també treballs que ens documentin, que ens expliquin, diguem-ne, aquest tipus de coses i el seu per què. Hi ha botigues, hi ha establiments que per alguna raó sobreviuen. La farmàcia. El farmacèutic és un punt intermig entre el botiguer i el professional liberal, diguem-ho així. El farmacèutic, diguem-ne, és un professional liberal, però diguem-ne que basa la seva activitat en la botiga, i les farmàcies tenen, en certa forma, una idiosincràsia pròpia. El forn de pa potser també l'ha tingut històricament, però, en tot cas, això, el comerç tradicional, la passamaneria, la ferreteria, la llibreria, la papereria, tot això, diguem-ne, s'està transformant d'una manera important. Documentar, diguem-ne, amb mentalitat d'estudiar, documentar tot això és, penso, algo important en aquest moment. I, d'alguna manera, aquesta guspira que apareix en el treball del programa és interessant perquè ens suggereix com, a partir de la informació visual, podem obtenir molta informació, podem complementar d'una manera, podem enriquir la informació que ens pugui donar la documentació, l'explotació de la documentació textual. Bé, serveixi tot això simplement com un exemple, un petit exemple de com, el que són potser un parell de pàgines del llibre, del treball en aquests moments, doncs donen per ell molt de sí, i penso que gairebé són molts els plecs del treball que donen de sí, i bé, el que volia és simplement posar de manifest aquesta riquesa. Moltes gràcies. Volia començar agraint al gremi que va tenir la iniciativa de fomentar la recerca donant aquestes beques, el seu president, els membres de la Junta, l'equip tècnic que teniu, el jurat, que va fer confiança en la proposta que jo vaig presentar, uns companys i companyes historiadores amb les quals he pogut confrontar els meus dubtes i confirmar troballes. El meu company Carles, que també m'ha donat un suport tècnic per a tots aquests temes d'Excels i comptabilització de números. I doncs començar explicant això, que la meva hipòtesi inicial partia de que a Barcelona no hi havia gremis femenins, les dones no estaven en els gremis, tots els gremis eren masculins. Aquesta és l'estat de la qüestió de la historiografia sobre gremis que teníem fins ara. I com que m'interessava, estic en un grup de treball de la Universitat de Barcelona, Treball, Institucions i Gènere, ens interessa trobar, a veure, amb informació, amb documentació indirecta, com anar situant les dones en aquesta economia urbana que hi eren, però la documentació oficial no les reflecteix suficientment, vaig pensar que allà on les trobaria, sent un gremi masculí, trobaria les dones en conflicte amb aquest gremi. I per tant vaig començar pels plets. Ja abans de demanar la beca vaig començar els plets i evidentment hi ha conflictes de dones amb el gremi, sobretot del gremi amb dones o perquè no compleixen les ordinacions o perquè tenen treball clandestí. I per tant vaig pensar, per aquí hi ha un resultat acceptable. Però la meva satisfacció va ser trobar que hi ha més gruix de dones en aquesta recerca, sobretot institucionalment considerar-les com a confrareses. És a dir, que aquest gremi no va ser sempre mixt, sinó que hi va haver dones confrareses. Després entraré en més detall. Per tant, les revenedores no van ser marginals a la institució i les revenedores van ser molt importants en la revenedoria de Barcelona, en el proveïment alimentari de la ciutat.
van ser membres del gremi aquests anys, 1627-1768, i que aquest gremi va ser mixt. Això és molt important perquè és nou i potser hi ha altres gremis que també van ser mixts, però no hi ha prou recerca. Nosaltres, amb l'Àngel Solà que hem parlat, dèiem potser les modistes amb els sastres. Potser hi ha alguns altres, potser... En fi, s'hauria de fer molta més recerca i potser anar més enllà de la documentació oficial institucional dels gremis, perquè evidentment tot el govern dels gremis el feien els homes i per tant allà no hi trobarem dones, però potser vies indirectes ens anirien mostrant unes imatges de l'economia de Barcelona molt més riques i molt més reals. Ja apareixien les dones en la primera ordinació, que és de 1447, i el deien allà, tot home o dona que voldrà fer revenadoria ha de complir el que diguin les ordinacions. Ho diu clarament. Però allò, tal com també ens havia mostrat la Teresa Vinyoles, que ha treballat molt en temes, sobretot amb l'edat mitjana, amb els treballs de les dones, era propi. Fins al moment de fer gremis, les dones estaven treballant i no hi havia aquesta diferenciació. Qui té la institució i qui no la té. Homes i dones, per exemple, els flaquers també ho havia trobat. És a dir, en el moment dels gremis sí que la institució és masculina, el govern de la institució és masculí. En aquestes ordinacions també queda molt clar, però es preveu que hi hagi dones aquí confrareses. La confraria fins al segle XVIII és l'equivalent al gremi. Al segle XVIII s'introdueix aquesta denominació que és de la península. Aquí a Catalunya es deien confraries. I per tant, doncs, no sé, que per això jo vull acabar de mirar, perquè la documentació del gremi és una mica dispersa, no està ben... No és que no l'hagin ordenat bé, al contrari, està molt ben ordenada, però no és completa i potser en uns llocs que no t'ho penses trobes informacions que t'acaben de lligar. En les primeres ordinacions hi ha confrareses, però després, pel que sigui, ja no hi ha confrareses, fins al 1627 que entra una primera dona confraresa. A partir de 1768, després entrarem en detall per què, fins al final del sistema gremial ja no hi ha confrareses. Hi ha vídues, com ara comentava el professor Alcoberro, perquè en tots els gremis la presència de les vídues era habitual, però no confrareses. I en canvi, doncs, a partir d'aquest 1768, les dones segueixen fent revenadoria, però amb llicència municipal. Després entrarem, ho explicaré més bé. En aquest moment, doncs, perquè veiem ben clar quin tall hi ha al 1612-27. Al 1612 hi havia 41 confrares en aquesta confraria, era una confraria relativament petita, tot homes, no hi ha cap dona. Hi havia uns adjunts que no eren confrares, però que podien fer revenadoria perquè el gremi els donava llicència per fer revenadoria. Aquestes persones havien de pagar al gremi unes quotes i tenien autorització de fer revenadoria, però les prerrogatives gremials les mantenia el gremi i posava les condicions i s'havien de complir allò que les ordinacions gremials deien. Doncs forçats eren aquells que tenien potser alguna altra activitat taverners o properes i que també volien fer revenadoria a més. I els que no són confrares hi ha 257 homes i 66 dones, un 20% de dones. Aquesta xifra és la que es va mantenint, 20, 15, 20. I en canvi, a partir que hi ha una primera inscripció, i no he anat fent la taula aquí perquè es vegi la successió, però van entrant a poc, no moltes. Però el 1650 el gremi ja és mixt, hi ha 414 homes i 121 dones, i el gremi és un gremi dels més nombrosos de Barcelona, amb 535 agremiats. Un 22%. En el 1650 aquest tant per cent pot ser una mica disfressat perquè és un moment de guerra, potser hi ha més dones, però en tot cas era. La primera inscripció de revenedores.
el 1627. Aquí també hi ha aquest pas que jo vull buscar més una mica en quin moment es va fer aquest acord. Jo veig que s'inscriuen i diu que puguin tenir revendreria, que puguin parar a porta de tenda, com qualsevol cofrara té, però aquest acord no sé si el va prendre el gremi o el va prendre l'Ajuntament. I aquí tenim aquest quadre tan bonic. És a dir, i això és a finals del segle XVIII, les dones són totalment presents en aquest afer de vendre proveïment alimentari, vendre aliments. Passo amb una següent i després tornaré a aquesta. Però hi ha dos tipus de dones venent productes. Hi ha les revenedores i les venedores. Aquí és una qüestió que també ens ha costat molt de definir, de dir, són diferents. Què passa? La venda i la revenda? Les venedores són les hortolanes. Són aquelles que porten dels productes de les seves masies i hortes i camps a Barcelona a vendre. I aquestes hortolanes tenien prioritat en el mercat. És la venda directa. És la venda dels productes frescos que arriben a Barcelona i que no poden ser venuts al major perquè hi hauria un revenedor que ho acapararia i el mercat es quedaria buit i pujarien els preus. Ha estat totalment controlat que les venedores hagin de venir i hagin de fer 3 hores de plaça, que diuen. S'han d'estar allà i vendre. I el comprador sap que allò ha arribat i que és el preu dels pagesos que ho han portat a Barcelona. Les revenedores poden comprar això que han portat aquestes hortolanes després de les 3 hores, quan les hortolanes se'n van cap a la masia, cap a casa seva, i les revenedores i els revenedors poden comprar-los els que els hi ha quedat. Segurament a millor preu, segurament avui tenen una cosa, demà tenen una altra. És a dir, és un comerç més insegur, però a més, diguem-ne, és de segona categoria perquè l'endemà surt el mateix i l'endemà passat surt el mateix. Els tenders també compraven aquests productes, però els tenders, a més, tenien tenda i allà podien emmagatzemar altres productes que estaven en la llista dels que podien vendre al gremi de revenedors, que són arròs, oli, fideus, llànties, una colla de productes que una mica s'assemblen a les botigues que nosaltres ja hem conegut, que aquí no els veiem. Aquí les revenedores, fixeu-vos que porten una bandereta amb l'escut de la ciutat de Barcelona. Que ho veieu en alguns? Perquè quedés molt clar que eren revenedores i no venedores, havien de portar aquest senyal, aquest escut. En aquesta imatge estan totes posades, però l'Ajuntament de Barcelona tenia molt clar de situar-les en un espai concret que no es poguessin barrejar les venedores i les revenedores. I potser era una plaça per venedores i una per revenedores, perquè si l'endemà matí les revenedores podien anar a plaça, no fos a la mateixa plaça que hi havia la venda directa. Venda directa i a la menuda. Què vol dir? No vendre a l'engròs perquè el mercat queda desproveït, sinó hi ha uns límits. Venen a ser 10 quilos i uns 5 litres quan és cereal, 5 o 6 litres quan és cereal i gra, que anava per litres, això. En aquesta imatge, fixeu-vos que darrere hi ha les tendes. Aquests són els tenders. Són revenedors, també, però són tenders, tenen tenda. En canvi, els de davant, els de davant, els de la plaça, són paradistes, no són tenders. Tots ells són revenedors. Cap a l'esquerra veieu la porta de Santa Maria del Mar, crec que les primeres venen flors, després hi ha venedores, després hi ha revenedores, després torna a haver-hi venedores. Això no devia ser així, segons jo he vist en les ordinacions municipals. I a mà dreta hi ha la boleteria i els ous i la caça, i aquí sí que hi veieu els homes, oi? Perquè sí que la documentació m'ha donat a entendre que era un negoci que més aviat feien els homes. La caça i la boleteria la portaven també de fora, però acostumaven a ser homes i la iconografia, tal com m'has dit,
és que t'acabo de dir, doncs sí. Una primera diferència que hem vist és el de les tendes i les parades. Els venedors amb tenda només podien tenir una tenda i el de les parades també només una parada. Això era propi dels gremis. Els gremis procuraven que no hi hagués cap confrare que creixés molt i acabés ofegant els altres. És a dir, que hi ha una certa contenció dins del gremi per mantenir uns guanys estables, uns guanys que permetessin sobreviure a tots els que estan en aquell gremi. Fins i tot, aquí ara no se'n parlaré, però fins i tot estaven obligats, quan algú feia una compra important, a oferir-la als altres i feien un repartiment, hi ha una llei de repartiment, entre cometes, per contenir això, aquesta diferenciació social dins del gremi. Les tendes, al domicili, era obligat tenir la tenda al domicili. Quan després no poden estar a les parades, hi ha molta gent que diu que jo no puc tenir tenda al domicili, jo visc en un pis. O sigui, el que tenia tenda, llogat o en propietat, un domicili i a sota hi havia la tenda. A més, havien de tenir capacitat econòmica, un magatzem, podien anar fora a comprar productes, tot això de l'arròs, els fideus, els olis, tot això ho anaven a comprar fora. I els paradistes estaven a les places, a l'aire lliure, també una sola parada, però era una provisionalitat, cada dia havien de parar i d'esperar, tenien pocs estocs, no podien endur-se a casa grans quantitats de productes. Però a més, aquesta diferència entre els tenders i els paradistes, tots dos revenedors, l'he vist a la contribució cadastral. Quan es fan les llistes, hi ha uns que diuen maestros que tienen casa i botiga. I aquests paguen gairebé el doble d'uns altres, diu maestros, que paguen com a mancebos, que són els paradistes, els que anaven a jornal. Aquí s'escau dir que era un gremi que no tenia aprenents ni oficials, era un gremi que només tenia mestres. És a dir, quan van entrar les dones, totes van ser mestres, tots tenien la mateixa categoria. La majoria de gremis s'havia de fer un aprenentatge, s'havien de fer uns exàmens, es passava per un nivell, aquí diu mancebos, però eren fadrins aquí al nostre país, aquest nivell, i després podien ser mestres aquí, entraven i l'examen era confirmar que era gent, bona gent, i que obeiria la junta del gremi, els prohoms del gremi, i obeiria les ordinacions. I res més. I hem dit, les confraresses entraven aquests 140 anys amb els mateixos drets. Sí, però ho hem dit, no podien formar part de les juntes, ni anar a les assemblees, ni votar els acords, és a dir, que jurídicament tenien un estatus una mica. Però això passava a tots els gremis mixts que hi havia a Europa, allà on hi havia. I un altre, aquest aspecte és jurídic, és un aspecte de poder, en certa manera, però n'hi ha un altre d'econòmic important que jo no he trobat en les ordinacions, però que l'he trobat a la pràctica, que és que les revenedores no podien anar a comprar a fora, més enllà d'uns 30 quilòmetres al voltant de la ciutat, que era un territori que es deia el territori de Barcelona. No hi podien anar les dones, perquè m'he copiat la frase, diu, cuando tengan necesidad para hacer sus compras y estas, como no propio de mujeres, esta parte la pueden mandar a hacer a qualsevol home que els hi fes. Esclar, ho encarregues i això té un cost. És a dir, econòmicament, portar una tenda a una dona tenia un cost superior a portar-la a un home, tot i que molts homes també enviaven a gent a comprar i per tant també era un cost, també era un encàrrec. Però això que quan una tenda, una botiga tenia capacitat econòmica suficient, podia encarregar aquestes compres, allà on he trobat aquests problemes és quan una dona vídua, sense gaire capacitat, no podia anar a comprar fora, feia un acord que ja no era d'encàrrec d'anar a comprar, sinó deixo revendre, i aquí hi ha una colla de problemes perquè les dones no podien tenir aquesta capacitat d'anar-se a proveir en una tenda. Les revenedores no anaven a fora, les revenedores ja, les paradistes, ja es proveïen d'allò que arribava. I què? A fora del gremi, quan van entrar les confraresses,
a partir de 1627, tothom, per fer revenadoria, havia de ser membre del gremi. Per tant, aquell que venia una dotzena de pomes i no era del gremi, era una marmanyera o un marmanyer. Qui diu una dotzena de pomes podria ser més quantitat. I eren, per tant, perseguits. El mateix gremi, primer, i després és també l'administració municipal, que persegueix aquestes persones que fan revenda i no estan agremiats. Aquest és el concepte de marmanyeres quan potser sí que deia. Quan analitzes la documentació, aquesta imprecisió que hi ha als diccionaris, que a vegades diu que són venedores, a vegades que diu que són cridaners, senzillament són persones que feien revenda sense ser agremiats. Que podria ser que fessin negocis importants, a lo millor els marmanyers o marmanyeres vendre una partida que s'havien aconseguit d'alguna manera i la venien sense... Si només feies un negoci a l'any, no es feien del gremi. I una persona que potser tenia, o la veïna li havia donat uns ous o unes pomes per anar a vendre perquè pobra dona, tampoc no es feia del gremi, mirava de col·locar allò en el mercat. I aquesta era la venda il·legal, la venda de marmanyers i marmanyeres. El que passa que devia tenir un cert nivell perquè la documentació en parla i les persegueix i denuncien. I les marmanyeres llavors diuen, bueno, no, jo no ho feia, jo el que he vengut un producte però és per compte d'un altre, perquè hi ha un altre concepte que jo aquí no l'havia pensat poder explicar, però amb el temps va aparèixer una altra figura que era la venadoria, no la revenadoria sinó venadoria, que era vendre per compte d'un altre. No era vendre d'estranquis, sinó que algú t'ha demanat que li venguis i llavors havies de demostrar que ho feies per compte d'un altre amb un sou, que allò era un negoci. Com es va acabar aquest gremi mixt? Doncs es va acabar el 1768, al tercer terç del segle XVIII, quan hi ha tot un context que desestabilitza l'economia de la ciutat i els gremis. Penseu que el 1768 feia poc que hi havia hagut unes primeres mesures de liberalitzar el comerç de cereals, el 1765. Venien de Madrid aquestes mesures. El 1767 el del pa. El govern de la ciutat mirava de no fer canvis en un sistema que més o menys permetia mantenir la pau social perquè controlaven que no augmentessin els preus, que hi hagués sempre producte en el mercat. És a dir, contra la llibertat... Bueno, vaig a veure una mica més. Contra la liberalització del sistema econòmic d'aquests 5 segles de presència dels gremis, hi va haver molta resistència per part de la gent, pensant que els preus es desestabilitzarien, però també per part dels governs, perquè estaven acostumats a controlar aquest sistema. Penseu que, encara que ens sembla utòpic, van ser 5 segles de control de preus, de frenar l'acaparament, el que dèiem, de frenar que hi hagués massa diferenciació entre els diferents agents en un mateix sector. És un sistema que un historiador britànic, Thompson, va dir d'economia moral. Sembla una mica utòpic, però la realitat és que sí que es frenava. Els interessos col·lectius estaven per damunt dels individuals. Era necessari mantenir la ciutat alimentada i els recursos que en aquell moment hi havia demanaven, era necessari controlar-ho, controlar els preus, que no marxessin aliments, fer que n'arribessin a la ciutat, fer que vinguessin tots els productes de la pagesia cap a la ciutat, que no se n'anessin cap a altres llocs i fer que els preus, contenció de preus. Clar, el liberalisme, i estem al segle XVIII i comença a haver-hi algunes iniciatives de poder fer negoci, poder anar més enllà d'aquestes contencions que aquest sistema
que va durar 5 segles i nosaltres només en portem 2 de lliure mercat. Pensem que... Doncs en aquest context hi ha aquesta pressió liberal, però a més, la ciutat de Barcelona va doblar la població, de 50.000 a 100.000. És que els mercats van començar a haver-hi molta afluència, ser més difícils de controlar, i l'Ajuntament de Barcelona va fer un pregó decisiu per transformar, per fer canviar el gremi els seus principis, que és aquest pregó municipal que jo he apuntat de 1767, un any abans que expulsessin les dones del gremi, doncs, que va dir: els revenedors no poden ser més en el mercat, han de vendre només a les seves tendes. O sigui, hi ha un moment que els revenedors només poden ser tenders a partir d'aquest pregó. I als mercats, la gent que hi vagi hi anirà per llicència del municipi. Clar, en aquest moment van ser molt estrictes, però de seguida hi va haver necessitat de flexibilitzar això. Hi ha uns manifestos de dones que diuen: però jo visc en un tercer pis, no puc tenir tenda, i ara m'aboqueu a la ruïna, no? I els mateixos revenedors, hi ha tot un procés, i això tan estricte va derivar en què hi havia uns racons molt menys dels que havien tingut. És a dir, era frenar el poder dels gremis en aquest sistema de proveïment i de control, que l'Ajuntament en volia tenir més. És a dir, a Madrid liberalitzaven, però l'Ajuntament de Barcelona volia tenir més control d'aquest mercat que li garantia tenir proveïda a la ciutat, un cert ordre, també va establir llocs més precisos on col·locar la gent. Doncs un any després que hi hagués aquest pregó municipal, que els revenedors només han d'anar a les tendes, el gremi de tenders i revenedors va fer un acord que va dir: només admetrem 4 persones, que si no poden anar a les parades han de ser menys, això s'ha de reduir, només 4 persones, cap dona, però sí els fills i gendres. És a dir, és una certa endogàmia que permetia que aquelles tendes sí que poguessin continuar. Només ja per acabar, aquesta és una última observació, aquesta prioritat de fills i gendres va donar una certa endogàmia, tancar-se els revenedors amb si mateixos, una cosa que la Clàudia Mateu ja va destacar, una colla de famílies que són les que es van mantenint en aquest gremi de tenders i revenedors. Però analitzant-ho bé, també hi ha una estratègia de les famílies i de les dones de que a partir dels seus casaments amb persones que potser no eren ni tan sols revenedors poguessin mantenir les botigues. Jo vaig analitzar un 27% d'uns quasi 50 anys d'inscripcions del gremi i que es casessin dones amb fills de revenedors, que entressin en el gremi els fills de revenedors eren un 21%, però que hi entressin gendres perquè es casaven amb filles era un 18%. Penseu que això ja és quasi un 40%. És a dir, que ja eren o fills o gendres els que entraven en el gremi. Després vaig pensar, però potser no eren revenedors, però potser són d'aquests casaments de filles, quants eren revenedors, quants no eren. Vaig comptar els revenedors, 15%, els que eren propers als revenedors, que potser es disposaven a tenir també revenedoria, pagesos, traginers, taverners o alguns altres, un 31%. Propers, també, xocolaters, fideuers, un 7%. Que no tinguessin cap relació amb aquest ofici de la revenedoria, però que es casaven amb una filla de revenedor, eren un 45%. Gairebé la meitat no tenien res a veure. És a dir, que les dones, les filles de revenedors, a través del seu matrimoni, podien seguir tenint una tenda que no era el nom propi, en aquest cas era el nom del marit, però si el marit era sastre o sabaters o paletes, hi havia de molts oficis. Seguia fent la seva feina i elles podien seguir tenint la tenda. Doncs, com heu vist, i suposo que us ha semblat que era rellevant tot això que hem anat explicant, les dones van ser molt importants en la revenedoria de Barcelona, que el gremi fos mixt és una novetat i això ho hem de
fer constar i analitzar si hi ha algun altre gremi de Barcelona que també ho pugui ser. També m'ha semblat molt interessant precisar aquests conceptes, la venda, la revenda,